Hola y bienvenidos a Dichos Noticias. Así se acostará en la actualidad local de los últimos días. Comencemos el informativo con la tornada a la escuela. El dilluns 9 de septiembre, las diferentes centros educativos de la Pobla obriren les seues portes a l'alumnat. Un primer día de clase, tanto a la escoleta como en los colegios como a l'institut. Les vacances d'estiu es poden donar per acabades una vegada que els centres escolars obrin les seues portes. El curs 2019-2020 donava inici el dilluns 9 de setembre i els voltants dels col·legis tornaven a omplir-se de gent. Tant pares com xiquets es presentaven puntuals per a no fer tard el primer dia de curs. La rutina estival finalitzava i començava una nova etapa que els durà a estar dins de les aules fins al pròxim estiu. Des de dilluns, el so del despertador i l'horari escolar seran els verdaders protagonistes d'un curs que començava amb el retrobament dels xiquets i les xiquetes amb els seus amics. Obrien les portes dels centres escolars i tots volien entrar els primers, tant en Sant Josep com al Lluís Vives, tots volien entrar i veure els mestres i els companys. A Sant Josep, una representació teatral sobre una història de pirates donava la benvinguda a l'alumnat. Gràcies. Tu qui eres? Soy el pirata John Silver. Teatre i diversió per a començar el curs de la millor manera possible. I a Lluís Vives, tots dins de l'aula per a donar inici al primer dia. Arribava el moment de començar i què millor manera que presentar-se a la resta de companys contant com ha anat l'estiu. Un estiu on s'ho han passat molt bé, però encara així tenien ganes de tornar. Jo tenia ganes perquè així no conec Àngel, que és el meu millor amic també, i Alma, i tots els meus companys que m'han apoyat en tots els cursos, i Erika, que és la meva amiga, me l'he trobat en Andorra. I hem anat allí a Naturlàndia i s'ho han passat bé. Tenia ganes de tornar a les classes per més que res per a estudiar i per a veure els meus amics, que tenia moltes ganes, perquè, clar, tres mesos són... Bueno... Tenia moltes ganes de tornar a classe per a veure els meus amics també i treballar molt i aprendre coses noves. I aquest estiu també me l'he passat molt bé. Els meus amics de la platja. Una vegada, dins de les aules, el primer dia de classe no es dedica a estudiar ni a impartir cap assignatura, sinó a fer un dia d'entreteniment i diversió per a que l'alumnat comenci amb ganes. En un primer moment han pujat els xiquets a les aules per tindre un primer contacte amb els tutors i ara anem a celebrar el que és la festa benvinguda a tot el col·legi. Els xiquets, estos de primària, venen contentíssims, amb molta il·lusió, ganes de veure els companys, i avui és el començament de tot això. Este any el lema que tenim és Cuidem el planeta. En el Lluís Vives tots els anys dediquen el curs escolar a una temàtica diferent i enguany han triat el reciclatge amb el lema Cuidem el planeta. Nosaltres cada any el que volem és treballar conjuntament des d'infantil fins a sisè de primària. Aleshores el que fem és en l'últim claustre del curs anterior diguem anem a veure, treballem, anem a buscar un lema en el que anem a treballar durant tot el curs i totes les transversals com són per exemple la falla, el tren faller, el Nadal, o sigui, tot el curs estem treballant tots sobre aquest mateix lema. Entonces, a que isque que estem molt preocupats lo que està passant en el planeta, de que s'està rebutjant tot, de que està en molta crisi, i entonces diguem, pues vale, anem a començar a treballar el reciclatge. Una temàtica que es treballa de manera transversal a tots els cursos i que involucra a tot el centre en un mateix projecte. Totes les suïcides van un poc relacionades quan tenim de disfressar-se. O sigui, totes les activitats transversals van. Quantes poden ser al cap del mes? Infantil, moltes més. Primària, potser dos o tres per mes. Infantil, doncs una per setmana, almenys. Ara el que anem a fer és comprar bidoners per intentar en cada classe posar els seus residus, parlar en alguna empresa perquè ens porti contenedors, tirar-los allí, que els recollisca, i per ahí és el que anem. O sea que prácticamente es que es tot al voltant de això. I per a celebrar el començament d'este nou curs, tots al pati, per a començar a reciclar. Classe per classe i cadascun amb el seu ball, anar eixint i començant a reciclar els diferents productes. Una primera activitat conjunta
per tal d'iniciar-se a este projecte comú per al curs. I altres, als que també els arribava l'hora de matinar i començar un nou curs, eren els alumnes de l'escoleta municipal. Per a molts d'ells, este inici de curs és tota una experiència, ja que és la primera vegada que se separen dels seus pares per alguns i per altres és el seu segon curs al centre. Una tornada a l'escola que agafen amb ganes tant els pares com els xiquets i xiquetes. Este lo lleva bien, porque como ya conoce a todo el mundo y conoce la escuela, lo lleva bien. Y como la entrada es progresiva, lo lleva bien, muy bien, la verdad. Para los dos es duro ahora al principio, pero luego ya lloran cuando entran y lloran cuando salen que no se quieren ir. O sea que dentro de lo que cabe se lo pasan bien. Yo soy la abuela y entonces la niña parece que se lo está tomando bien. Tiene 2 añitos, o sea que... Y el mayor que tiene 10, pues ya está en el otro colegio, o sea que bien. A ellos les gusta, o sea que de momento bien, ya veremos. A l'escoleta, l'inici del curs s'ha fet en diferents horaris i torns per tal de fer una arribada progressiva. El primer dia sols van ser 40 minuts i l'alumnat va estar dividit en 4 grups. I a partir d'ahir, les hores dins del centre aniran augmentant fins que arribi el dia 17, moment en el qual tot l'alumnat farà l'horari complet durant tot el matí. Lo que fem és una entrada progressiva i el primer que fem de tots és una reunió individual amb els pares on també ve el xiquet i és el primer toma de contacte que n'hi ha entre el col·le i el profe i els papàs. Després el que fem és un dia de portes a guardes que se va fer el divendres passat on ve tota la família, poden vindre germans, cosins, tios, abuelos i passem un dia agradable així en el col·le. Primer estan en l'aula, coneixen l'aula les seues senyors, després se fan activitats per l'escoleta, perquè com fem també música, fem un taller de música perquè els pares ho coneguen i després ja a partir des d'ahir fins el dimecres de la setmana que ve, que ja es començarem tot el dia sencer, el que se fa és entrar poquet a poquet. I dels més menuts als més majors. A les 12 del migdia era l'hora marcada per a que l'alumnat de batxiller i graus formatius de l'IES La Vereda començara la jornada d'acollida. Per a tots ells, este era només un dia per a prendre contacte amb els companys i els mestres, ja que no era una jornada lectiva al 100%. Només passar la porta del centre, les imatges de retrobament i alegria per veure els companys era la nota predominant. I després, a veure les llistes, per tal de saber en quina classe, amb quins companys i quin tutor era el que anaven a tindre per al curs 2019-2020. Un curs molt important, ja fora per entrar nous en primer de batxiller, per ser l'últim any perquè van a segon o perquè acaben el cicle formatiu. Voy a hacer el segundo año del grado medio de peluquería, del primero, y pues bueno, no sé, o sea, en plan, tengo expectativas de acabar y aprobarlo todo, aunque sea, y poder marcharme a las prácticas rápido. L'expectativa és que n'hi ha prou gent nova, no esperava que n'hi haguera tanta gent nova. Jo vaig a fer batxiller social i la meva classe està mesclada entre social i lletres, però n'hi ha una altra classe que està mesclada molts batxillers i una altra que són soles de ciències i les expectatives jo crec que són bones. Jo vaig a començar el primer de batxiller i pues, bueno, estic un poc nerviós perquè vinc nou d'un altre col·legi, però jo crec que si estudiem i afrontem tots amb confiança i estudiem prou, jo crec que va un bon curs, va haver un bon curs. Un curs fonamental per a tot l'alumnat, ja que és el pas previ a la universitat, la formació professional o la fi de l'etapa estudiantil. És un curs decisiu en la seva vida, és el curs més important, s'han estat preparant durant molt de temps. Quan acaba el curs acabem més pront que els altres, perquè ja al maig estan preparant ja la selectivitat, que és el mes de juny. Quan acaben se'n van directament a la universitat o als cicles de grau superior, alguns comencen la seva vida laboral, de manera que és un curs crucial per a ells, en el qual hem d'estar molt pendents d'ell, ajudar-los el màxim possible, és un curs molt estressant, no anem a negar-ho, però el nostre institut sempre té grans resultats en la selectivitat i esperem que enguany continuï la mateixa dinàmica. Avui el que fem bàsicament és presentar-los el curs, dir-los l'horari, el calendari, qui són els professors i explicar-los un poquet com serà la dinàmica d'ací a final de curs. La jornada d'acollida consistia en que el tutor i l'alumnat es donaren a conèixer, repartir l'horari i marcar els objectius d'un curs intens i molt important a les seues vides. La policia local compta des de ja amb un nou equipament contra incendis. El polígon Mas de Tous va ser el lloc per a fer la demostració i els primers usos d'esta nova ferramenta contra el foc. En cas d'incendi, els primers en arribar abans que els bombers són els policies locals i els membres de Protecció Civil. Ells són els primers a coordinar què s'ha de fer abans que els bombers puguin actuar amb tot el seu equipament. Eixos minuts de marxa dels quals disposen poden ser fonamentals
per tal que l'incendi no passi a mals superiors o per tal d'aïllar zones o coses del foc. Per a poder actuar, la policia local ha comprat dos motxilles amb les quals aplicar un líquid retardant del foc, un material que ja tenen a la seva disposició i que han provat per primera vegada esta setmana. S'han comprat unes motxilles en un líquid retardant que el que va fer és donar temps als professionals, als bombers, perquè puguin actuar en més capacitat de reacció ante un foc que mos puga sorgir. I a més són molt manejables, com que es pot manejar un policia, un agent de protecció civil, no cal desplaçar un vehicle pesat. Dona tranquil·litat perquè així per almenys evitem el mal major. Tratem de protegir evidentment el més important, que són pues, les persones o les viviendes pròximes a un solar, a un foc. Pues és una manera d'intervindre, a més, com hem vist, en una garantia d'èxit, perquè ha sigut un èxit total. No? La prova va fer-se esta setmana i com es pot veure a les imatges, la part a cremar a la qual se li va aplicar el producte no va estar afectada pel foc, mentre que a l'altra part on no estava el producte, la combustió va ser ràpida. Té un ús molt limitat, parlem d'un equip portàtil que té una capacitat extintora molt baixa. ¿Vale? Entonces, sí que pot ajudar-nos sempre que no siga extingir un gran incendi. Se tracta només de parar, fer una barrera química per a parar un poquet el foc mentre que arribem nosaltres. Té la seva aplicació, és una bona ferramenta d'ús portàtil per a fer pues, extingir un xicotet d'incendis que puguin aparèixer en lo que és la població i mentre que arribem nosaltres pot fer la teva tasca. Un equipament que també tindrà a la seva disposició la protecció civil i que se suma a altres que ja tenen, com una autobomba que fan utilitzar en cas d'inundacions o que també podria tindre el seu ús en cas d'incendi. Les motxilles que ens ha entregat l'Ajuntament de la Pobla de Vallbona ens pues, poden ajudar molt, sobretot en aplegar a prompte els conatos d'incendi i intentar frenar el foc fins que acudisca a bombers. I bueno, això lleva un munt de faena i sobretot si n'hi ha cases o xalets o el que siga al costat, pues, frenem el foc perquè quan arriba bombers ho té més fàcil i damunt, si és xicotet i se poden fer en ells, pues, també evitem pues, també un altre tipus d'emergència. A partir d'ara, qualsevol intervenció de policia local o de protecció civil davant d'un incendi serà més efectiva i es podrà actuar de forma preventiva per ajudar els bombers. La simulació que va fer-se va ser positiva i ara l'equipament ja està preparat per ser utilitzat. És una demostració d'un producte que està en el mercat i que esta és una aplicació ja sobre el terreny, no des d'avions, com se fa, com hem vist en algunes imatges en televisió, en grans incendis en Estats Units o en Rússia, el gasten. I bueno, l'aplicació en terra és per a que servisca de barrera mentre arriben els mitjans o de barrera per a protegir una casa o una peça, un depòsit, un lloc que sabem que va arribar el foc i que no ens dona temps a extingir-lo o estem esperant que arriben els mitjans i el que fa és retardar, és 100% efectiu i bueno, tindre'l a disposició de Protecció Civil i de la policia local és molt interessant perquè és una ferramenta més que ens ajudarà a protegir en cas de necessitat d'un incendi que pugui sobrevindre. Tal com hem vist aquest estiu, on diferents parcel·les han sigut víctima de les flames, el foc no avisa i els seus efectes són devastadors. A partir d'ara els membres encarregats d'extingir-lo tenen a la seva mà més mitjans per a contrarrestar-lo. I si fos minuts es mostraven com ha sigut la tornada a l'escola, uns altres que també estan preparant la tornada a les classes són els alumnes de l'escola d'adults. Esta setmana es tanquen les prematriculacions per als diferents cursos i formacions que s'ofereixen. El 5 de setembre va ser el dia en el qual l'escola d'adults va obrir el termini per a poder formalitzar les prematrícules dels diferents cursos que imparteixen, uns terminis d'inscripcions que finalitzaran el divendres 13. Un any més, la formació oferida abastirà des dels diferents nivells d'alfabetització i educació bàsica o de secundària fins als diversos nivells per a la formació en valencià o anglès. Tenim des de lo que és el més bàsic fins a un accés a la universitat. Es comencem per alfabetització, neolectors i educació bàsica, que és un poquet el primer cicle de l'educació quan es comencen a estudiar.
I després tenim l'ESE, passa el segon cicle, que està el graduat, consta de dos cursos. Quan acaben aquests dos cursos, s'eixen d'ací en un graduat de l'educació secundària oficial que tramitem nosaltres també. Després tenim tots els nivells del valencià, tots els nivells de l'anglès, castellà per immigrants, i després tenim l'accés a grau superior i l'accés a la universitat. Els passats dies 5 i 6 de setembre van reservar-se per a que la gent pogués formalitzar les seues prematrícules a tots els nivells de valencià, alfabetització, neolectors i educació base. Esta setmana, durant els dies 9, 10, 11 i 12, es va obrir el termini per a les preinscripcions per aconseguir el graduat d'educació secundària, proves d'accés a la universitat i els cicles formatius de grau superior. Per a poder formar part dels cursos de tots els nivells d'anglès i castellà per a immigrants, les dependències de l'escola d'adults estiguin obertes els dies 11 i 12. Finalment, el dia 13 serà per a que tots aquells que no pogueren passar-se a qualsevol dels altres dies presenten la seva matrícula a qualsevol dels nivells. L'Escola Municipal de Formació de Persones Adultes, una i més, ofereix l'oportunitat de poder estudiar a persones amb qualsevol nivell d'alfabetització i també als que volen completar la seva formació amb els diferents nivells de valencià i anglès. Les falleres majors de la Pobla de l'any 2019 s'acomiadaren el passat dissabte a la Casa Gran, un acte en el qual Noa Roig i Beatriz Gallard van tancar un any ple d'actes representant al col·lectiu faller del municipi. Punt final per a l'exercici faller de 2019 amb l'acte de comiat de les falleres majors de la Pobla i les seues corts d'honor. Noa Roig i Beatriz Gallard tancaven el seu any de regnat, un any intens i ple d'actes en el qual han representat a les falles de la Pobla per tot arreu. L'acte donava inici amb la pujada a l'escenari de l'estendard de Junta Local Fallera, un estendard que pujava escortat per Jesús Rubio, copresident de Junta Local fins dissabte, i per Juan Bochons, el nou copresident de Junta Local. Seguidament a l'estendard passaren per l'escenari els diferents delegats de Junta Local. L'acte de comiat té com a protagonistes principals a les que fins a aquest moment són les falleres majors de la Pobla, però tant Noa com Beatriz han tingut al seu costat a les seues corts d'honor. Pel que respecta a Noa, la seua cort d'honor va estar formada per Tais Manrique, Valle Gramuntell, Hanna Tamajón, Chloe Chilet, Nerea Enguídanos, Andrea Mochales i Lídia Garrido. La cort d'honor de Beatriz ha sigut la formada per Lucía Porcar, Andrea Martínez, Lorena Puertes, Marina Rabés, Trinit Olivia, Celia Castillo i Jessica Mañez. El primer a prendre el torn de paraula va ser Jesús Rubio. Per a ell també era un acte de comiat. Deixa la presidència de Junta Local després de diversos anys al capdavant del màxim organisme faller. Aquesta experiència m'ha supòs un repte personal molt positiu i tindre un major coneixement del món faller. Des de la meva posició, sempre he treballat amb total honestitat, transparència i sempre pensant en el bé comú de la nostra festa, deixant a un costat els meus interessos personals o vinculats a la meva falla. Me sent especialment orgullós del resultat obtingut, però no hauria sigut possible sense el suport i la dedicació de tots els meus companys de Junta Local, els que avui estan així presents i els que van estar anteriorment. Noa i Beatriz deien adeu dissabte, però abans d'acomiadar-se, i tal com marca el protocol, cadascuna li va imposar a l'estandard un corbatí, com a record de l'any en el qual estiguin representant a les falles de la Pobla. I el moment del comiat va ser de forma conjunta. Tant Noa com Beatriz volgueren fer un discurs conjunt en el moment de l'adeu. Volem agrair a les 7 comissions de la Pobla per haver-nos acollit als seus casals i per haver-se comportat també en nosaltres. Noelia i Irene, sabem que ganes i il·lusió no vos falten. Aixina que volem desitjar-vos el millor dels vostres anys de les vostres vides i dir-vos que així estarem per al que necessiteu tant Noa com jo. I seguidament del comiat de les dues falleres majors es donava pas als discursos per part dels representants institucionals. Fran Esteban, en qualitat de regidor de falles de l'últim exercici, Jaime Ruiz, com a nou president executiu de Junta Local, i Josep Vicent García també s'acomiadaren de Noa i Beatriz. Ha sigut un plaer estar durant aquest temps
sí que ser regidor de falles igual que de festes y poder ser el presidente ejecutivo de esta junta local fallera. Han tingut delegats que s'han deixat la pell i que ja no estan així tan bé, i els que estan així, per supost que se deixen la pell. Totes les comissions heu recolzat este projecte, encara que de vegades no ha estat mai mirat en bons ulls, i hem intentat canviar un poc aquesta visió de la gent que tenia un poc de junta local i intentar engrandir el que són les falles, perquè és l'únic objectiu que tenim els regidors, intentar fer-ho el millor possible. Bueno, Frank m'ha deixat el llistó prou alt, intentarem igualar-lo per lo menos, i res més, pues no ha... I bé, no he estat molt amb vosaltres, lo poc que està, me dona compte que heu sabut representar a la Pobla Falla com se mereix, i l'acord també, i sobretot els delegats que fan una faena espectacular. I res més, simplement Irene Noella, la setmana que ve ja la proclamació, ja tot l'acord d'honor i ja queda res, ara comencen proclamacions, presentacions i després ja ve la setmana fallera i vulguis o no, ja estem en març, poquet a poquet. S'han vist les emocions com estaven així dalt de l'escenari i ahí baix també i és normal. No hi Beatriz, doncs pues bueno, jo dir-vos que moltíssimes gràcies per el paper que heu fet. Se guardem, igual que vosaltres, se guardeu moltíssims més moments que nosaltres, però se guardem els bons moments que han sigut molts, com ho heu fet. Heu estat 100% a l'altura de lo que s'esperava. Estem orgullosos del paper que heu fet. I com és un dia també d'agraïments, pues, com han fet Frank i tots, agrair-vos a les comissions, que són les que feu possible que la Junta local existisca, a tots, a les falleres, als fallers, a les famílies, a les presidentes, als presidents, i especialment als delegats i a les Corts d'Honor. Com ja és tota una tradició, les Corts d'Honor van fer un vídeo sorpresa a les falleres majors en record de tot un any de vivències i experiències juntes. L'himne regional i els focs d'artifici tancaven un acte que deixa ja per a la història a l'exercici faller de 2019 i amb ell a Noa Roc i Beatriz Gallard, i que obri la porta de les falles de 2020 a Noelia Soler i Irene Llussà, que seran proclamades el dissabte 14 de setembre en el Centre Social a partir de les 7 de la vesprada. Curar l'Alzheimer no és possible avui en dia, però sí que es pot ajudar a alleugerar i a contrarrestar el seu avanç. Això és el que des de l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer es treballa amb els diferents tallers que s'organitzen. L'Alzheimer és una malaltia neurodegenerativa que es manifesta amb un deterior cognitiu i trastorns en la conducta. Per a la prevenció o la ralentització del seu avanç, l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer continua amb les jornades diàries d'activitats d'estimulació física i mental. La enfermedad de l'Alzheimer ja sabeu que és una enfermedad degenerativa i el que intenta és ralentitzar aquesta enfermedad. Vull dir jo que no vaig progressivament molt a pressa. En les activitats, pues, lo que se fa és que com se fan recordatoris pues, de cançons, de dates de naixement, de coses que fan de les activitats normals i diàries, pues, ells cada vegada fan més aquestes activitats i se ralentitzarà la infermetat. El taller matinal ocupa des de les 9 fins a la 1:30 del migdia. Més de 4 hores diàries on fan gimnàstica, exercicis matemàtics, manualitats, activitats d'orientació a la realitat o de música. Cada dia treballen un àmbit, però sempre de forma adaptada a les seues necessitats. Una bona forma d'exercitar el cos i la ment, ajudant alhora a les famílies. Els objectius bàsics del taller matinal que tenim són bàsicament dos. Un és donar suport a les famílies, en el sentit de donar-les un temps de respir perquè puguen ells fer les seves coses pel matí. I, però bueno, l'objectiu bàsic per als malalts d'Alzheimer és bàsicament donar-los una miqueta d'entrenament cognitiu. La idea és que vinguin així per matí de dilluns a divendres i facin activitats, totes adaptades al seu nivell cognitiu. I això és el que fem normalment. Aquest taller, encara que estigui dirigit a gent que té Alzheimer, també està obert a gent que no ho té, que és major i que està en edat també d'exercitar-se. El taller és beneficiós tant per a persones malaltes d'Alzheimer com per a les que són majors però no estan. I això es reflecteix en l'opinió de cadascun dels 16 usuaris que assisteixen assíduament a les activitats que els preparen cada matí. Molts d'ells són conscients de les millores que han aconseguit i estan molt agraïts per aquesta ajuda.
Les activitats són totes bones, perquè a mi m'encanten. Tot això que han fet ara és meravellós. Han après que jo, com no he anat mai a escola, ha après a llegir, ha après a escriure, ha après a fer contes, a pintar, i m'agrada molt els dos, el xaval i la xavala que mos ensenyen, perquè són del cel, són àngels. De meravella, estic encantada de la vida. Faig matemàtiques i ho faig tot, i ballem, i cantem, i tot ho fem. A mi m'encanta, des que ha vingut ací jo som més dona. Molt bé, de meravella, pintant i de tot, faig de tot. De meravella, ho passa, de meravella. No sabia escriure, no sabia res, i el que més ha volgut jo en la vida és llegir i escriure, però vaig a plegar a fer-ho aixina. I vaig vindre així i m'ha recuperat, i gràcies a que ha vingut, perquè tenen una paciència que són del cel. Però no només ells són els que gaudeixen i veuen els fruits de les classes. Els familiars també noten els resultats i estan encantats amb ells. A més, troben que és un suport molt valuós el que se'ls proporciona des de l'associació. A mi, de categoria, va de categoria. Ve a gust. I jo estic tranquil en casa. Saps? Però m'agrada molt. I estic molt conforme en conforme estan així. Ho fan molt bé ho fan. M'abuela ve un mes i unes dies i jo li he notat una milloria. A més, ella està molt contenta i la nota més segura d'ella mateixa. Ella necessita vindre així perquè necessita exercitar la seva ment i jo la noto molt, molt millor, molt millor. I jo molt contenta. Ella està contenta, jo també. I és que veure la felicitat d'un familiar malalt d'Alzheimer és molt plaent. Per això i per tal que aquesta satisfacció arribi a més familiars, així com també als mateixos afectats per la malaltia, l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer va a fer una jornada de portes obertes per celebrar el Dia Mundial de l'Alzheimer. Per al dia 20, que és divendres, anem a fer una jornada de portes obertes. Això vol dir que qualsevol persona que vulgui vindre a visitar-nos pot vindre i veure com treballem així. Tot aquell que estigui interessat en saber més sobre les activitats que ofereix l'associació tindrà l'oportunitat de veure-les el matí del divendres 20 a la llar dels jubilats. I les diferents activitats i tallers que s'impulsen des de la Biblioteca Municipal tornen a l'activitat. Un bon exemple és el taller d'escriptura. L'escriptura és un ofici que es pot aprendre. Si vols escriure, pots, però abans has de conèixer les tècniques per saber contar bé les històries. Este és l'objectiu principal del taller d'escriptura creativa, donar les pautes necessàries perquè els participants aprenguin a crear i a escriure històries, sempre fomentant la creativitat. El dimarts passat s'iniciava la nova temporada del taller, un començament amb moltes cares noves i amb perspectives de formar un nombrós grup per a continuar durant tot el curs. Enguany, que avui és el primer dia, estic veient que es va apuntar més gent. De fet, no havia tingut tanta gent nova el primer dia. Crec que tinc així ara mateix 4 o 5 persones noves, que vaig a parlar ara amb elles. Normalment som unes 15 persones, no solem estar sempre tots a la vegada, però unes 15 persones tinc matriculades. I de moment estic esperant més a veure com sorgeix. I la gent nova, primer parlo amb ella, a veure quines expectatives té, i segons les expectatives que tinguin i bàsicament això, les expectatives, intentaré o bé acoplar-los al grup que ja tenim consolidat o a veure què fem. Un taller que s'adapta a les expectatives dels participants i que ajuda a conèixer les tècniques per desenvolupar l'expressió escrita. Hora i mitja on els alumnes fan exercicis bàsics, però també on comparteixen i comenten les seues creacions. El que fem així és diverses coses. Jo a voltes mane exercicis d'escriptura, de puntuació, de com utilitzar certes paraules per a casa i així les corregim i comentem. I també hi ha una part creativa, que és cada persona a sa casa escriu relat o poesia i així també el porta, el compartís, el comentem. Intentem també, estem fent ara una recopilació a veure si de relats de tots, a veure com queda, anem provant diverses coses.
I és que una història pot adoptar moltes formes, la d'un conte o una novel·la, però també la d'una biografia o un poema. I qui estigui interessat en millorar l'expressió escrita pot adherir-se a aquest taller d'escriptura creativa, que se celebra de forma quincenal a l'oficina municipal de davant de la biblioteca. Els actes festius a les urbanitzacions s'han continuat este passat cap de setmana. La urbanització Monte Alto va dedicar una part del programa als més menuts. Com a comiat a les vacances d'estiu, l'Associació de Veïns de Monte Alto va preparar un munt d'activitats per a gaudir amb el veïnat dels dos últims cap de setmana. El matí del dissabte era torn per als més menuts. A les 11 anaven acudint tots els xiquets i xiquetes dels voltants i es preparaven per a passar una jornada divertida a càrrec de la companyia Redoble Teatro y Títeres. Lo que vamos a hacer es juegos para los niños y pompas gigantes y una petite fiesta Oli que con polvos de colores, no sé si la conocéis. He rescatado un poco el espíritu de la fiesta india que era religiosa en su momento, que me parecía que tenía una similitud con las fallas, porque también queman un muñeco y luego se tiran los colores de la primavera, así que un poco para ponerle color al otoño y juegos interactivos. Els jocs de presentació van encapçalar la jornada. Amb una cançó amb ritme anaven coneguent els noms de tots els companys. Seguien el matí amb activitats dinàmiques i participatives, on tots els menuts, de l'edat que fora, eren part del joc. Mullaven els fils amb aigua i sabó i amb una poca ajuda del vent era moment de crear bombolles gegants. Tots van voler provar esta divertida tècnica, fins i tot alguns pares i mares es van animar i amb una poca paciència aconseguien fer llargs recorreguts o grans esferes de sabó que marxaven lluny. Tot un èxit entre els participants. La que más me ha gustado es la de las pompas. Salen gigantes como si fueran unos gusanos. Y si te vas corriendo para allá, sale súper gorda. Y me lo estoy pasando muy bien. Me lo estoy pasando genial, las fiestas de la organización. Y lo que más me gustó es las pompas también, pero es un poco difícil que te aguante porque es demasiado complicado con el viento cuando se te va. Però aquesta no ha sigut l'única activitat enfocada als xiquets. La setmana anterior també van tindre molt de protagonisme. La setmana passada hicimos la de la tortilla y hicimos un campeonato de fútbol sala en el polideportivo de la Pobla. Me estoy pasando demasiado bien porque han sido dos fines de semana muy chulos y nos lo pasamos muy bien, nos quedamos aquí hasta muy tarde y están muy chulas las fiestas todos los años. Unes festes que gaudeixen totes les edats i que es tancaven amb una holy party el matí del dissabte. Però esta tan sols marcava la fi del matí, ja que les activitats continuaven fins a la matinada. Ara anem a conèixer les ofertes d'ocupació de la setmana. Es necessita dependent per a cafeteria. Cal tindre experiència prèvia. L'horari és de vesprades de 3 a 9. Es tracta d'un lloc de treball a la Pobla. Es necessita comercial per a treball que es troba a la Pobla. Es necessita dependent per a cafeteria amb experiència prèvia en el sector. L'horari és de 9 a 12 i de 5 a 8 de dimarts a diumenge. Es troba a la Pobla. Es necessita personal de manteniment amb un horari de 9 a 2. El lloc de treball es troba a la Pobla. Es necessita administratiu comptable, amb experiència prèvia per a un lloc de treball a la Pobla. Els interessats en aquestes i altres ofertes d'ocupació han de posar-se en contacte amb l'Agència de Desenvolupament Local, al telèfon 96 276 30 21 o a través del correu electrònic empleo@lapobladevallbona.es. I
amb l'agenda cultural es mostrem els principals actes a celebrar els pròxims dies. El dissabte, l'Associació de Veïns Cap de l'Horta conclourà les seues festes d'estiu amb una vesprada de xocs per als menuts i una nit de festa que finalitzarà amb disco mòbil. I també dissabte, des de les 7, en el Saló d'Actes del Centre Social, acollirà la proclamació de les falleres majors de la Pobla i Cors d'Honor per a l'exercici faller de 2020. Irene Llussà i Alcocer com a fallera major i Noelia Soler i Serra com a fallera major infantil viuran el primer gran acte del seu regnat faller. El diumenge se celebrarà el concurs de reclam al Parc Municipal Benjamín Marcibera a les 10:30 del matí. I a l'imatge tornen les tertúlies literàries dialògiques, un taller que et dona l'oportunitat d'apropar-te als clàssics de la literatura universal. Serà a les 5:30 a la Sala Polivalent de la Biblioteca Municipal. I a partir del dimecres i fins el 27 de setembre, la Llar dels Jubilats acollirà un taller de trencadís. Serà de 5 a 7 de la vesprada i les inscripcions es poden formalitzar al centre social. Per als apassionats a llegir, el dijous comença el Club de Lectura amb l'objectiu de compartir este plaer amb altres. Serà a les 6:30 a la Biblioteca Municipal. Visitaba el Salvador Martí, el Buñol y el Baibonense no va a poder conseguir la primera victoria de la temporada. Dos partits de competició fins al moment i els blanquirrojos encara no han estrenat el caseller de punts. Segona jornada del campionat de regional preferent i debut del Baibonense al Salvador Martí. S'enfrontava al Buñol, un altre dur rival. I és que el calendari des de la Pobla té un inici molt complicat. El Baibonense venia de perdre a Utiel en la primera jornada, mentre els visitants guanyaren el Torrent per 1-0. El Buñol va tindre la primera ocasió al minut 3, amb un llançament de falta de Cubells que va fer lluir-se Olmeda. Al minut 17 va ser Jacint qui a punt va estar d'inaugurar el marcador, però de nou Olmeda enviava córner encara que es cantara el gol a les graderies. I a la tercera no va perdonar el Buñol. Un rebuig del defensa es va convertir en una assistència perfecta per a Jacint, que encarava Olmeda i el batia per baix. Tot i haver poques ocasions al partit, eren molt clares. Olmeda treia una mà espectacular després d'un remà de cap de pozo. Als locals es costava crear perill, però al minut 43 a punt estigué d'arribar l'empat. Edu controlava un baló dins l'àrea, cedia per a Manu, que assistia a Silver, però el porter visitant desfeia la claríssima oportunitat del Baibonense. Amb el mínim desavantatge se n'anaven els xics d'Enrique Sant Fèlix al descans. I a la represa les coses no pogueren començar pitjor. En només 15 segons el Buñol aconseguia el segon gol del partit. La centrada des de la dreta de Mateos la cabotejava a plaer el davanter Pozo, posant el 0-2 a l'electrònic. David Corell va tindre l'oportunitat de reduir distàncies, però el gran llançament de falta el desviava el porter visitant Paco. I ja en temps afegit, Álvaro rematava de cap un córner sense massa problemes per al porter i l'àrbitre assenyalava la fi del partit. Segona derrota del Baibonense, que cau fins a l'última posició en la classificació amb 0 punts. Este cap de setmana toca visitar el barri d'Oriols per tal d'enfrontar-se al Torre Levante, un equip que l'any passat va descendir de tercera divisió. Els aficionats a la pilota valenciana han pogut presenciar durant el dissabte i el dilluns passat les semifinals del campionat Trofeu 2 La Pobla, un campionat que tindrà campió el pròxim dilluns 16 de setembre. Si al mes d'agost el trinquet Miguel Canya va disputar-se un campionat d'estiu amb la presència d'alguns dels millors jugadors del panorama professional de la pilota valenciana, al mes de setembre s'ha repetit l'experiència amb l'organització d'un trofeu en format de dos semifinals i una final. El trofeu que està disputant-se a hores d'ara s'anomena Trofeu 2 La Pobla i dona opció a que jugadors professionals, però molt joves, es fogueixen i competisquen entre ells. La primera de les semifinals va disputar-se el dissabte dia 7 entre Salva Palau i Héctor contra Giner i Nacho.
Una primera semifinal molt desnivellada, ja que Salva Palau i Hector guanyaren amb un marcador contundent de 60-15. La segona de les semifinals va disputar-se el dilluns dia 9 amb Marqui Bueno de Roig i José Salvador i Tomàs Segon amb l'equipació blava. La partida res es va aparèixer a la de dos dies abans i les dues parelles oferiren un enfrontament molt divertit per tal de saber quina seria la segona parella finalista. Va ser una partida a pit descobert. Els quatre pilotaris oferiren la seva millor versió i anaren a guanyar des del primer 15, oferint un enfrontament molt entretingut als espectadors. Fins al 35-35, la partida no va concedir cap respir a les dues parelles i la igualtat al damunt de les lloses del trinquet era màxima. Amb eix empat, la parella roja va trencar la igualtat i aconseguir poder obrir distància de dos xocs, ficant el marcador en 45-35. Però els blaus no baixaren els braços i tornaren a empatar a 45, i tot feia indicar que la partida va ser llarga. I no només va ser llarga, sinó que també va ser de poder a poder, tal com reflecteix el marcador, que va deixar una victòria final on Marc i Bueno guanyaren a José Salvador i Tomàs per 60-55 i, per tant, jugaran la gran final el dilluns 16 des de les 6:30 de la vesprada contra Salva Palau i Hector. El col·lectiu Faller és un dels principals impulsors dels trofeus de xocs i esports tradicionals. Una bona mostra és la competició de birles que cada any s'organitza i que una vegada més ha donat inici amb el dia dedicat als infantils. Les Falles de la Pobla van celebrar la primera de les tres jornades de birles programades. Les falleres majors de la Pobla, Noa Roc i Beatriz Gallard, van ser les encarregades d'inaugurar el campionat, desitjant molta sort als participants. Esperem que passeu una vesprada molt divertida. I queda inaugurat el campionat de birles infantils. El primer dia estava reservat per a que els infantils de cada comissió jugaren a este xoc tradicional valencià. Tal com és costum, la represa de l'activitat del col·lectiu Faller després de les vacances comença amb el campionat de birles, un campionat que es juga durant tres diumenges. El primer de tots és el dia dels infantils i els dos següents per als adults de les diferents comissions. Per als xiquets i les xiquetes, el xoc de les birles és el mateix que per als majors i sols es modifica la distància des de la qual llancen. A partir d'ahir, l'objectiu és deixar en peu una sola de les sis birles. No tots tenen el mateix encert, però sí les ganes de jugar i passar-ho bé. Amb aquestes jornades es fomenta que les birles, un dels xocs valencians per excel·lència, siga conegut pels menuts i així aconseguir que s'aficionen. El birler va estar ple tota la vesprada, amb els xiquets i les xiquetes competint i els seus pares observant de prop com de bé s'ho passen. Lucía Mañez, de la Falla de Sant Jaume, va quedar en tercera posició. El segon classificat va ser Jero Petit, de la comissió del Trinquet. I com a campió va quedar Álvaro Zarzo, també de la Falla del Trinquet. Les birles continuaran este diumenge dia 15 amb els adults. En un primer torn jugaran les Falles del Trinquet, Sant Jaume i Mas de Tous. Per al dia 22 arribarà el torn de Josep Antoni, Lord i Cervantes. I el que tampoc falta a més fallers és la competició de pilota valenciana al carrer. Este passat diumenge va disputar-se la segona jornada als carrers de la demarcació fallera de la Comissió de l'Hort. Segona jornada del Campionat Faller de Pilota al Carrer. El diumenge, els carrers de la demarcació de la Falla Plaça de l'Hort van omplir-se de jugadors i aficionats per a viure un total de 10 partides, 5 al carrer de la Senyera i 5 més a José Quirós. Moltes ganes de jugar a pilota, ja que tots volien sumar els primers punts en xoc de la temporada i així començar amb bon veu un campionat que estarà disputant-se fins al mes de febrer. La categoria que més partides va disputar va ser la tercera masculina, amb un total de 4. La categoria femenina va disputar 3 partides, 2 de les 10 partides van ser de la categoria segona masculina i de la primera categoria masculina es va disputar una partida. Per comissions, la més representada d'esta setmana va ser la Falla de l'Hort, que al ser l'anfitriona del matí va fer entrar a competició a 11 conjunts. De la Falla Cervantes va jugar un equip, 3 conjunts de la Falla Josep Antoni,
dos de Sant Jaume i un equip de la Falla del Mercat, un altre del Trinquet i un també de Mas de Tous. Animada jornada des de les 10 del matí fins a quasi les 2 de la vesprada que deixa els següents resultats. Fins ací l'informatiu d'avui. Nosaltres ens acomiadem fins al pròxim dijous, on tornarem per oferir-los un nou resum de l'actualitat de la Pobla. Que passen una molt bona setmana. Adeu!